Miguel Àngel li demanà una brotxa grossa i blau esmalt per a la túnica de la Sibil·la. Piero li deixà la brotxa i a l'abast de la mà i s'arrossegà una mica més lluny en busca del color demorant-se una mica en ajustar la mescla. Repta després de nou cap al pintor amb els pigments preparats i li oferí sentir com un gust d'olor el fresc de la seva mà. Li havia costat molt a Piero aprendre a dominar la temblor que li agitava. Cada volta que les seues mans es tocaven. Les primeres vegades, aquella tremolor inesperada li havia fet soltar embrusquetat el pincell o el bol de pintura que tenia a la mà, deixant caure una densa pluja de color sobre la roba. Aquella vegada, però, va sentir també la tremolor en la mà de Miguel Àngel i buscar els seus ulls, quasi sense voler. El temps quedà distingut en la immensa soledat de la capella, mentre es miraven als ulls, mentre els seus dits s'entrellaçaven sense saber com, i el bol ple de pintura queia des de l'alt de la bastida, trencant el fràgil silenci i semblant el món de brillants gotes de blau esmalt. Apenes els caigué moure perquè les seues boques quedaren unides en un bes, que Piero hauria desitjat etern, però que durà apenes un sospir. Si el soroll del vol en estrellar-se contra la terra no ressonara encara en les seues orelles, podria creure que ho havia somiat. Però la brusquetat amb què el pintor s'apartava del seu costat i començà a descendir de la bastida no deixà lloc a enganyar. Piero es precipità rere ell, atordit, i en arribar a terra trobà que Miguel Àngel netejava ja amb un drap humit les gotes blaves que es guitaven ací i allà la taula del treball.